És el projecte és una estació de tren i hi ha dos robots. Un és el tren i l'altre és la barrera. El tren doncs, ha d'anar per la línia negra, que és la via del tren, i aturar-se a les dues estacions, que són els punts vermells. Llavors, en el moment en què un cotxe vulgui travessar la via del tren, doncs la barrera ha de detectar que el cotxe vol passar, ha d'aixecar la barrera, però abans ha de baixar la barrera perquè el tren s'aturi. Llavors el tren, quan detecti que hi ha la barrera, s'aturarà. En el moment en què hi ha passat el cotxe, la barrera torna a baixar, s'aixeca el tren i el tren continua. I llavors hem fet una segona zona que ens hem inventat que hi ha un espai d'obres. Llavors, si hi ha obres en un tram de la via del tren, el tren ha d'agafar una via alternativa, que serà la verda, perquè en aquest espai. Doncs per fer això, ho veurem en el vídeo, el que us senyalitzem és amb dos punts grocs i així el robot sap que ha d'agafar el camí alternatiu perquè la via del tren està en obres. I això és el que ha de fer ara. Vale, quedamos. S'atura a l'estació i continua. Exacte. Ha detectat, passa el cotxe i quan el cotxe passa, baixarà la barrera del cotxe. Primer avisa perquè cap cotxe passi, sinó que sàpiga que ja s'ha d'aturar. Baixa la barrera i llavors aixequem la barrera del tren i el tren continuarà. Ara, com que no hi ha obres, ell ha de continuar amb la via normal de tren, amb la negra. Llavors comencem a muntar l'espai d'obres. I serà l'espai limitat en el qual el tren no podrà passar. Següent estació de tren, suben, bajan pasajeros, siguen... Vale? Vale? Vale, bueno, que ja podem fer-ho. Vale, llavors aquí. Pujarà la barrera, el cotxe passarà. I el principi s'ha d'aturar. Avisem que cap cotxe més passi, que la barrera està a punt de baixar. Deixem un pas de temps perquè si hi ha algun cotxe que li doni temps a creuar bé, no hi hagi cap accident, que continuï. I en principi ara, com que estan treballant els operaris, ha d'agafar la via alternativa. A veure... I llavors es fa enfrontant i a marxa. I llavors aquí. I ja està. Molt bé! Fantàstic! Molt bé!